matí pujarem fins a Montserrat caminant. Amb tot el grup i més grups d'altres casals dels infants. Crec que són 38 quilòmetres, 15 hores. 15 hores, més o menys. És una experiència nova per nosaltres, que és la primera vegada que anem, i bé, molt contents. És el meu primer cop. És la meva segona vegada. M'ha agradat la primera vegada i és una experiència molt xula, la veritat. És el segon cop que fa la caminata. És la primera vegada. No, jo és la primera vegada que ho faig. Jo també, és la meva primera vegada. Tinc ganes de veure què passarà aquesta nit. Jo igualment emocionat per l'experiència. Em estic mentalitzant que tinc que caminar 38 quilòmetres, però estic bé perquè estic amb les meves amigues. Espero que no sigui molt difícil i que ens ajudem entre tots. Sempre companyerisme, si a alguna persona li passa alguna cosa, lo decimos. Tenim que tenir empatia i entendre a la gent. És una bona pujada, però que si vam amb la mentalitat podem arribar. Però crec que serà una experiència única i inolvidable, perquè això no es fa cada dia.